el pla de xoc democràtic, perquè per molt que el senyor Maruenda, que per cert ha format part del saqueig d'este país, perquè jo he vist els números i lo que li hem pagat a la Razón para que el senyor Maruenda se puga sentar en les tertúlies com si fuera un director d'un diari, quan és el director d'un panfleto subvencionat que no compra ningú en els quioscos, però que a força d'inserir publicitat pagada per tots els valencians i valencianes i a força de comprar en paquets aixina la Razón en els centres escolars i en els centres de la Generalitat, han pogut tindre a un senyor que diu que així al País Valencià no hi ha corrupció. Aleshores, per a que vos feu una idea de la dimensió del problema que estem parlant, mireu, és de veres que la nostra comunitat autònoma no és la que més imputats té, en número. Però jo entenc que la gravetat de la corrupció està més bé en un sentit qualitatiu. Per què? Per exemple, Andalusia té molt més imputats que nosaltres. Ells tenen podrida tota la part de treball, vinculat als EROs, a los ERES, i aleshores allí tenen exconsellers de treball imputats, els expresidents també, 2, i diguem que tu tens així el govern, així està la part de treball i d'ací cap a baix comença tot el poder. Sabeu quants exconsellers? Tenen 4, entre els 2 expresidents i 2 exconsellers. Quants expresidents, exconsellers o conselleres tenim imputats, processats o condemnats nosaltres? Quants? 200. No, home, tant, no n'hi ha. Estem parlant de consellers, són els ministres del govern autonòmic. En tenim 14. Quan imputen a Camps per la Fórmula 1 en seran 15. Això són 2 gabinets sencers. Són 2 consells, 2 governs. Imagineu-vos 2 governs de Rajoy que estigueren en aquesta situació. O en una altra comunitat autònoma. Seria portada del New York Times tots els dies. És a dir, nosaltres tenim pràcticament 2 governs sencers en aquesta situació, imputats, processats, condemnats. Per tant, si això és com un eixo de raïl, doncs d'ahir per baix tot podria. És que la gravetat de la nostra corrupció, qualitativament, és tremenda. Imagineu-vos a 15 exministres imputats, processats o condemnats, i expresidents. Però això ho tenim nosaltres. Si ara s'està sentant, avui se sent a Milagrosa Martínez, no només és exconsellera, és expresidenta de les Corts Valencianes. Els 2 últims expresidents de les Corts estan imputats. Una s'acaba de sentar en el banquillo. La segona autoritat del País Valencià. Aquesta és l'emergència en la que estem. I nosaltres hem presentat, ara a l'últim ple, se debateren la proposta de tancament de les portes giratòries. Fonamental. El pla de xoc ha d'incloure el tancament de les portes giratòries. Com és possible que una persona que avui està al govern privatitza un servei, a l'endemà està treballant en l'empresa a la que li han adjudicat aquest servei privatitzat? Això ha passat. Si és que nosaltres en l'Hospital de la Ribera, que és un altre com el de Torrevella, el primer, el pioner, el que era comissionat de la Generalitat, que és aquell que tenia que vigilar a l'empresa per a que l'empresa no fera mangarrufes. Deixa de ser comissionat i passa a ser gerent de l'empresa. El gerent, no un multimoniato, no, el gerent. Nosaltres hem presentat una llei, això no pot ser. És que el ministre de Defensa ha passat de vendre armes al Ministeri i entonces tu, este senyor, quan compra armes, aquí està defensant l'interès general o d'on ve ell i el sector que ell ve. Qui mos garantís que està actuant en l'interès col·lectiu? Doncs això és una, però necessitem més control. Necessitem incorporar mecanismes de democràcia directa en el control i en la participació. Necessitem que la gent pugui parlar i ser escoltada, el governar amb la gent. Pareix una preposició, però no ho és. No és només una preposició. Fins ara hem tingut gent que ha governat d'esquenes a la gent, com el PP, d'esquenes, sense escoltar-los, en contra de la seva opinió. I ara venen uns, m'estic referint als del PSOE, que diuen esto lo arreglamos nosotros. ¿Has visto el lema que tienen? Esto lo arreglamos nosotros. ¿Qué dius? Se pareció al Capità Moro, del Capità Moro. No, és que dius, doncs ara venen els... Volen canviar el despotisme ignorant per el despotisme il·lustrat, no? Diu, si vinc jo ja, jo arregle, vaig a governar per a vosaltres. No, i que ja està bé, ni despotisme ignorant ni il·lustrat, nosaltres el que no volem és despotisme. Se té que escoltar a la gent. Perquè en altres coses, el mal govern
I el mal govern comença quan uno no pregunta a aquell que està afectat, no té en compte l'opinió d'aquells que saben perquè estan en el terreny treballant en el tema que vull val. Comença el mal govern, nosaltres hem perdut molts diners per la corrupció. La corrupció ens costa molt car, però també hem perdut molts diners per la mala gestió. I això probablement sigui encara més que l'altre. Quan tu fas un museu i van allí i diuen i les escales d'evacuació, i a ningú se li ha acudit, i allà fan les escales perquè ho diu la llei, i després tens que trencar i fer les escales, doncs això val diners. Quan fas un hospital i si t'oblida que en el quiròfano va un quadre de mando i tens que trencar la paret per ficar el que no s'ha previst que se fique perquè ningú li ha preguntat a la senyora que opera allí el que necessita, això costa diners. Quan tu fas un edifici que no té en compte les necessitats dels que van a treballar allí i després tens que desfer-ho tot, doncs això costa diners. I d'aixes n'han tingut més que corrupció, que ja has dit. Doncs, pla de xoc social, pla de xoc democràtic. Mitjà termini, canvi de model productiu. No podem pivotar més sobre les energies fòssils, sobre l'esquema maltractada també d'aquest planeta. Tenim que deixar la Terra almenys com l'hem trobat, i si pot ser millor millor. És una obligació política, moral, generacional amb els que venen darrere. No podem seguir basant el nostre creixement en base de la destrucció futura i no tan llunyana. El canvi climàtic i la crisi energètica és el major repte al que s'enfronta el ser humà en els pròxims 40 anys. No estem parlant de 200 ni de 300, No és que d'aquí de 200 anys tots calvos. No, estem parlant dels nostres fills, estem parlant dels nostres nets, estem parlant de la gent que té 20 anys i que està viu així. I aleshores, anem a canviar el model productiu. Entre altres coses, perquè aquest canvi ha de procurar també una cosa, que és lluitar, transformar, no només el pla de xoc de serveis socials, sinó que hem de fer també és llevar les causes que porten a la desigualtat. En aquests anys de crisi, si dividim la societat en 10 parts, la part que està dalt del tot, en ingressos, ha augmentat els seus ingressos un 24%. O sigui, una quarta part més d'ingressos durant els anys de crisi. Però la part que està baix del tot, el 10% que menys té, ha perdut un 10%. Aquestes són les xifres de la realitat. Aquesta és la bretxa que se va oferir. Aquesta és la desigualtat que s'instal·la de manera irreparable i que nosaltres hem de combatre. Òbviament, hem de fer cobertura social, però també hem de transformar un sistema que genera aquestes injustícies i aquestes desigualtats. I el canvi de model productiu camina en aquesta direcció, perquè és un canvi de model productiu on nosaltres apliquem el mateix que diguem per a la política, i és que no s'acumula poder, doncs que no s'acumula el poder a través del capital tampoc. Basar el nostre desenvolupament en models energètics d'energia sostenible, renovable. La rehabilitació energètica dels edificis per a l'estalvi energètic. La mobilitat col·lectiva sostenible. El I+D+I vinculat a desenvolupament humà. Això et genera llocs de treball bons, a més, perquè et genera llocs de treball respectuosos, harmoniosos amb el teu entorn, i ben pagats i treballs bonics. Altra pota, tot el que està vinculat al desenvolupament del benestar social. Si nosaltres agarrem la llei de dependència i el que diu la llei ho apliquem, se crearien milers de llocs de treball. Persones sanitàries, treballadors i treballadores socials, persones vinculades a especialistes en geriatria, en desenvolupament psicomotriu. Mireu si són treballs bons, satisfactoris, perquè són treballs qualificats, ben remunerats, que generen felicitat, perquè generen benestar i seguretat en la part més vulnerable de la població. Una altra pota, la cultura. La gent ha de poder viure de la cultura. La pintura, el teatre, la música. N'hi ha gent tan talentosa en el nostre país. Com és possible que estiguem condemnant a la gent que té aquest talent d'anar-se'n fora, d'anar a poder viure de les arts, que a més és un altre treball bo, perquè fa feliç el que el fa i fa feliç a la resta que el rep, perquè no és només de pa vivim.
les dones i els homes. L'esperit viu més de l'art a vegades que del pa. En aquestes potes ja tenim la taula del nou model. I sentar les bases a través d'un desenvolupament de l'economia social, per exemple, el cooperativisme, que té una tradició tan arrelada al nostre país. Per què és bo? Perquè el cooperativisme posa els diners en funció del treball que se genera, no en funció de la plusvàlua del capital. I per tant, una economia on en aquest moment el nivell de desocupació que tenim ha fracassat, sí que els ministres d'Economia haurien d'anar-se'n tots a casa. Si l'economia no serveix perquè la gent se guanyi la vida, a mi, que estiguen allí, que si el PIB, que si les exportacions i totes les xifres aquestes macroeconòmiques que se posen allí a dir per a maquillar una realitat és que la gent no es pot guanyar la vida, de què serveix? Ara sí, alguns estan amassant capital. Tindran el Panteón forrado de oro. A lo millor no estaria mal recordar-los que ells també se van a morir. Per molt que fiquen el Panteón forrado de oro. Però hem de regular-ho. Hem de regular una economia que eviti aquestes acumulacions de capital que en la pràctica el que fan és paralitzar completament l'economia. Perquè mentre uns estan acumulant molt més del que necessiten, perquè n'acaben tenint una vida, i una persona que acumula per a 1 milió de vides segueix tenint una vida, però li està furtant la vida als altres 999.999. Aquest és el problema. Que ell només té una vida, però li les està furtant als milers de les vides que ell té més. Això és el canvi de model productiu. I sí, òbviament, això necessita canvis, no només la nostra terra necessita canvis, en la Unió Europea necessita canvis en l'estat espanyol, però bueno, per casa començarem i se poden anar fent cosetes. I la gent dirà, ja, i els diners per això, però si estem quebrats, si som la comunitat autònoma més endeutada en termes relatius, sí, tot això ho sabem. I també necessitarem un govern que tinga a una persona, a una Varoufakis o a un Varoufakis que vaig a Madrid a dir, efectivament, que aquesta comunitat autònoma necessita un sistema de finançament just. No volen ser més, però tampoc volen ser menys. El que no pot ser és que l'anomalia democràtica que suposa que el País Valencià siga una comunitat pobra i pague els serveis a comunitats més riques que tenen el PIB per damunt de la mitjana estatal, que això se seguisca produint. L'única comunitat autònoma, no n'hi ha ni una altra, que sent pobra paga a la resta. Doncs això no ens està passant a nosaltres. I aquí tenim a un president, Fabra, Alberto, que ho especifica perquè la gent diu Fabra i se pensa que és el que està en presó, l'aeroport. No, l'altre president que va decidir renunciar a ser president dels valencians per a ser candidat i que Rajoy el nomenara. I mentrestant ha caducat el sistema de finançament, però no hem tingut un president que hagi anat a Madrid a dir ja està bé, no ens maltracteu ni un minut més. Ho enteneu o me'n vaig als tribunals, perquè el que està passant amb aquest territori, amb el sistema de finançament, és contrari a la Constitució i és contrari a una llei orgànica com és la LOFCA, que és la que se fan les transferències de competències. I per tant, com va contra la llei, o ho volen a bones o ho voldran a males. Però el que no pot ser és que no se maltracte ni un minut més a aquest territori per una qüestió que, en fi, difícilment explicable perquè nosaltres hem de tenir diners que no se corresponen amb la nostra població ni amb les nostres necessitats. Perquè els càntabros, que me cauen molt bé, ells, la Bíblia, els Chaves i tot, que són més rics que nosaltres, tenen 500 euros més per càpita que nosaltres. 500 euros més per cada habitant. Que vosaltres direu, bueno, 500 euros ja, però multipliqueu-lo per 5 milions. Són 2.500 milions d'euros. És la meitat del que té, per exemple, la Conselleria de Benestar Social de pressupost. Més o menys, no? Aquests números s'estan dient. Poquet més de la ella és l'encarregada del pressupost. Doncs també necessitarem un govern fort que vagi a reclamar el que és just, ni més ni menys. Ni més ni menys. Perquè, a més, la lluita aquesta, els nous déus paganos, com és la lluita contra el dèficit, que haureu sentit, probablement en tota la vostra vida no havíeu sentit parlar mai de l'horror que era el dèficit, però en els últims 5 anys ho sabeu que ens ho han matxat. I entonces se produeix una cosa molt estúpida, que és que imagineu-vos que vos caigueu
caigueu en un forat. També l'altre, no? Estàs en el forat. Què feu per eixir del forat? Doncs algú te tira una corda, no? Una escala, intentes trepar, el que siga, no? Però què és el que no faríeu mai? Cavar, no? Perquè si estàs en un forat i caves, què passa? En bé, si caves, doncs cada volta te'n vas més cap avall. Bueno, doncs la lluita contra el dèficit és això. Cavar en el forat. Posem un exemple, la dependència. Òbviament, si tu vols aplicar la llei de la dependència i complir els drets que estan en la llei, tu tens que ficar diners públics. Molt bé. Està bé. Llavors, què diuen els del dogma neoliberal? I si euro, per exemple, que jo poso me'l vull estalviar. I així no és de la caixeta. Invertir en dependència, perquè això és una inversió, no un gasto, com diuen els del PP, invertir en dependència té un retorn. Tu poses €1 i el CERMI calcula, el CERMI és la plataforma que agrupa les associacions de discapacitats, calcula que de cada euro que s'invertís, com a mínim, torna €1,40. Entonces, si jo poso €1 i me torna €1,40, quant estic guanyant per cada euro? 40 cèntims. Què passa si jo no poso l'euro? De moment me l'estalvie, però què passa amb els 40 cèntims? Els perc. Els estic perdent. Per cada euro que no posi, no és que m'estic estalviant €1, és que estic perdent 40 cèntims. I com? I si se retorna? Doncs molt fàcil. Això és molt fàcil d'explicar. Quan una persona té una nòmina, imagineu-vos, hem contractat a treballadors sanitaris, a treballadores socials, etc. Què fa el primer que uno quan té una nòmina? Què és el primer que fa? A veure, gastar-se-la no. Abans de gastar-se-la fa una altra cosa. Exacte, sí que serveix a gastar-se. Pagar impostos. Pagar impostos. Clar que sí, el primer que fas abans de que t'aplegui els diners al banc, a tu ja t'han retingut una part dels teus diners que ja tornen. Mira, això ja és el primer retorn. Que torna a Hisenda. El següent que fas què és? Gastar. I ja ho sabeu que ens agrada. Responsablement, no anem a alentar el consumisme. Però gastes, dius, dignament, gastes. Quan gastes, què fas? Compres i pagues el IVA, i ara no està baratet, que diguem, ultra part que torna. Però és que a més, quan tu compres, algú ven, no? I si algú ven, algú haurà de produir. I si algú produeix, què necessita? Treballadors i treballadores. I aquesta és la roda que han frenat amb la sacrosanta lluita contra el dèficit. Aquest és el tema. Què necessitem en un moment com este? Que aquesta rodeta vagi funcionant, però en comptes de funcionar com abans sobre l'economia especuladora, la bambolla immobiliària i tota la bambolla també financera, que funcioni sobre aquesta economia real i palpable que genera llocs de treballs bons, cura del planeta i felicitat perquè genera benestar. És un canvi de model dintre d'un model que circula. I dius, tampoc era tan difícil, no? La cosa. Tampoc era tan difícil. Claro, el que no se genera en aquest nou model són aquestes grans fortunes que en aquest moment són els que estan manejant els fils per a guardar els seus privilegis a costa dels nostres drets. Perquè aquest és el final del compte. I és que una societat que no té drets, n'hi haurà una minoria que tindrà privilegis. I per això estem així. I és que ja està. I és tan prosaic com això. I estem així, a més, a posar-li poesia. Aquella meravellosa poesia de Lope de Vega que me va fer descobrir Fede fa molts anys, per a tornar a somriure a la gent, perquè certament en tot aquest camí n'hi ha molta gent que ho ha perdut tot, ha perdut fins al somriure, i que no podem fer aquest canvi sense ells. Que els candidats i candidates que avui vos han nomenat així, vos hem aplaudit, teniu una gran responsabilitat en les vostres mans. Per què hem d'agarrar a la gent de les mans?
hem d'alçar els que s'han caigut i hem de caminar junts. I, a més, contagiar el nostre somriure. Perquè només des de l'alegria, des de l'humor i de l'amor, farem aquest canvi. Aquest canvi no pot ser un canvi de ja us vais a enterar. No pot ser un canvi de ara anem a canviar de sigles. Ha de ser un canvi que vinga d'això, del profund respecte als drets de tots i un anhel, que és sentar les bases per a la felicitat de la gent. Ni més ni menys. I nosaltres, els valencians, tenim, mireu, un avantatge sobre la resta, perquè aquesta crisi ens ha arrasat molt, no només a nosaltres, no? Nosaltres som uns grans gestors de lo xicotet. I un dia, perquè tenim un país xicotet, tenim la terra repartida, les indústries són xicotetes, mitjanes, i clar, no, tenim la gran factoria, que és la FAB, que està allà a Lusafes, no? Tenim els serveis repartits, tenim una escala molt xicoteta, i nosaltres sabíem fer una cosa molt bé, que és gestionar lo xicotet i reivindicar lo xicotet. I ho fem bé, érem molt grans. Hasta que un dia ens aplegaren i ens van dir que ens anaven a ficar en un mapa i que tot va ser el més gran del món. I tinguérem l'aeroport peatonal més gran del món, tinguérem allí una clòxina en meitat del riu en València que no serveix per res, però és la més gran del món, l'edifici inútil més gran del món. Ens ficaren l'hospital més gran d'Europa, que era ja un gran hospital, ara és un gran edifici que dificulta els treballs a la gent. Ens posaren la ciutat de l'avió més gran del món, els estudis allà, un tanque per rodar el Titanic. Tot molt gran. I un dia els vaig dir a les nois, què tenen vostès tan xicotet? Necessiten tot tan gran. Perquè tot era això, el més gran, el més gran. I se van riure també, bueno, alguns no s'entà molt bé, però estava parlant de l'autoestima, no de la que esteu pensant, no? S'aprengueren igual que abans. Però realment, jo crec que ells troncaven en un poquet una falta d'autoestima i una falta de reconeixement d'allò que sabem fer bé. I el xicotet és preciós, com dia Schumacher, un economista que va escriure un llibre dels anys 70, en el qual, per exemple, estic convençuda que està basada tota la teoria de l'economia del bé comú avui en dia, i que reivindicava el xicotet, la xicoteta a escala, el xicotet intercanvi, l'intercanvi entre iguals, que a més és profundament respectuós amb la terra i harmoniós amb les persones. Doncs bé, altres igual han de reinventar-se. Els valencians només hem de recordar allò que sabem fer bé, per a que mai més un cantamanyanes xarlatan vinga a dir-nos que ens van a posar en el mapa o vinga a dir-nos que ens van a ficar tot lo gran. Nosaltres ja som grans, fem allò que sabem fer. Si recordem el que som, segur que tenim èxit, perquè tenim un gran país, tenim una gran gent, que només hem de tornar a somriure. Moltes gràcies.